El Keyline és un disseny global que busca aprofitar els màxims recursos naturals. És un disseny global basat en l'escala de permanència i després, dintre d'aquest disseny global, hi ha el patró de flux de com aprofitar al màxim l'aigua i buscar la màxima expressió de la fertilitat de la terra. En un context de canvi climàtic, crec que el disseny Keyline és molt important, ja que amb el disseny de la vinya el que fem és que quan plou distribuïm l'aigua homogèniament. Llavors evita l'erosió, evita que l'aigua corri molt en certs punts i quedin altres deshidratats, i el que fem és rehidratar tota la finca de vinya. Llavors, clar, ajuda molt a que totes les plantes puguin dispondre d'aquesta humitat juntament amb la temperatura que fa que l'activitat biològica funcioni millor. Llavors el que fem és allargar aquesta activitat biològica, allarguem la primavera i també adelantem una mica la tardor. Llavors això ajuda molt tant a la terra, a la fertilitat, i a tenir aquests nutrients disponibles per la vinya. A través del Keyline frenem l'erosió i distribuïm l'aigua, que rehidratem la finca, i si ho fem a gran escala, si totes les hectàrees de viticultura ens hi fiquem a fer-ho, clar, anem fent. Al tenir coberta vegetal, infiltrem aigua als nivells freàtics i recuperem aquest cicle de l'aigua que va més lentament cap al mar. El problema és que amb els dissenys de finques que no s'han fet amb consciència, estem accelerant aquest nivell d'aigua i estem desaiguant, i el nivell freàtic baixa, tota l'aigua va molt més ràpid al mar, amb molta més acceleració, i cada vegada queda més sec els terrenys i plou menys i plou més erràtic, i pluges més torrencials. Llavors, el que hem d'aconseguir és que amb aquest procés d'anar regenerant la terra i d'anar millorant, que tornem a tenir una pluviometria més confiable. En la finca de Gramona, el procés que vam seguir és reunir-nos tots a la finca, veure tots els paràmetres, després estudiem la climatologia de la zona, col·laborem també conjuntament amb anàlisis de conductivitat i de sòls, i nosaltres, per la nostra part, el que fem és l'estudi topogràfic, fem un aixecament topogràfic de precisió tant amb GPS com amb dron, on traiem també l'ortofotoimatge, i d'aquí analitzem i veiem i fusionem amb altres dades de presa de camp. Llavors fem una anàlisi d'escorrentia, juntament amb el clima, i a partir d'aquí comencem allà a buscar les línies clau per poder dissenyar, sectoritzar, veure què detectem nosaltres per fer l'elecció del port d'ingerç conjuntament amb altres tècnics i amb tot l'equip de Gramona. I aquí anem fent. Nosaltres fem la proposta de disseny a partir de la topografia i el nostre procés d'identificació d'elements, tant elements singulars com cartogràfics de la finca, i traslladem aquesta cartografia del camp, la traslladem a l'ordinador, la passem a paper, dibuixem artesanalment, primer fem esquemes i esbossos artesanals a mà, i aquests també els passem a l'ordinador i els digitalitzem. Llavors amb l'ordinador mateix fem tot el procés de disseny de plantació. Aquest disseny, un cop finalitzat, el comentem amb tot l'equip de Gramona i els tècnics, tots els que puguem ser partícips, fem un equip, i aquí determinem ja el marc de plantació, els portaengerç, les varietats, els clons, tot el que farem, i llavors, quan ja validem el disseny final, amb els punts de biodiversitat i tot el que ens pugui implicar, quan ja valorem el disseny final, el passem a uns arxius on ubiquem digitalment, però amb artesania també, cep per cep, on va cada cep, i aquests els convertim en uns arxius digitals per a que el tractor GPS, en aquest cas, ens pugui ajudar a fer la plantació, i de forma que el tractor va sol mitjançant GPS, d'agricultura de precisió, i ens va deixant el cep a cada lloc on volem, fent la curvatura, de forma que tenim una finca amb curva, però miris com la miris, tenim els ceps alineats també, així tenen l'exposició al sol que li toca a cadascun, i podem plasmar tot el treball que hem fet a l'oficina a camp mitjançant tecnologia puntera.